Dintre de l'hospital treballem en diferents unitats. Treballem des de l'AUCA, psicogeriatria, unitat de mitja i llarga estada, diversitat funcional en diferents unitats, i en funció del perfil d'usuari que tenim, adaptem l'activitat per treballar diferents objectius. Per exemple, avui estem treballant amb la unitat de diversitat funcional i aquí el que intentem és, sobretot, motivar a treballar la part física, perquè els fem aixecar, els fem obrir les cames, treballar l'equilibri, tirar objectes. També, especialment amb aquest grup, treballem molt la part cognitiva, no? Tots els processos d'aprenentatge i de memòria. Treballem molt el reconeixement d'imatges, reconeixement de gossos, no? Diferències entre ells. La intervención asistida con animales para nosotras es una parte clave del trabajo cognitivo con nuestros usuarios. Primero porque es un agente externo el que viene a trabajar y colaborar con ellas, y además porque es un método más innovador. A nivel emocional, el perro es muy buen hilo conductor y simplemente el perro con su presencia, con unas caricias, con unos mimos, son capaces de sacar de nuestras usuarias su taraná interno, sus ganas de seguir evolucionando. Y también a nivel físico, a nivel de trabajo psicomotriz, el perro consigue que los usuarios hagan esfuerzos que con herramientas habituales no conseguimos hacerlo. A lo mejor con un puente y el perro conseguimos que el usuario se mantenga de pie, que pase por él la sensación de que pase por el medio tuyo, el aliciente, ¿no? del trabajo cooperativo y de que todos te animen de ¡ostras, lo has hecho bien, has conseguido estar de pie, has conseguido que el perro salte, has conseguido, o sea, a nivel físico, pues un trabajo motor sobre todo de tronco superior en los usuarios de silla de ruedas. Jo crec que les intervencions assistides amb animals fa que vinculin molt amb els professionals de la casa i amb nosaltres, i sobretot a nivell emocional és un moment de deixar-se anar, d'alegria, no? Com deia abans, de motivació extrema. Se'n recorden perfectament de la primera gosseta que va ser la Milú, en concret. Llavors això els importa alegria, els importa també comunicar-se entre ells. És un espai on fan que es comuniquin molt, que parlin, que s'ajudin. Jo destacaria això, la motivació, el fet que és un espai d'alegria, no? De diversió, i que podem treballar moltes coses amb aquest ambient una mica festiu.